Bona nit. Gràcies a tots per estar aquí. És un plaer i un privilegi poder presentar-vos en Vicent Bartal, que estigui aquí amb nosaltres per parlar del llibre del 9N i una miqueta també, com hem posat en el cartell, doncs, del 9N del 2014 al 9N del 2015 i més enllà. Aprofitant que estem a punt de fer l'efemèride d'un any de que anem a votar el 9N, hem pensat que era una bona oportunitat per parlar del seu llibre, tot i que ja fa temps que ha sortit, i que això també es dona peu per parlar de com va ser la gènesis i el procés que es va fer per fer tot el 9N i també com hem portat aquest any i el que es va marcant. Només dir-vos que en Vicent Bartal és editor de VilaWeb, àmpliament conegut i llegit per tots nosaltres. VilaWeb és el principal diari electrònic del país. Les seves editorials són d'obligada consulta. Ell diu que a Twitter sempre diu el que pensa i n'assumeix les conseqüències. Ell té una dilatada experiència, també ell és llicenciat en Magisteri per la Universitat de València, és de Vetra, de Països Catalans. Ell és dilatada experiència, sobretot internacional, ha sigut observador de diferents processos d'emancipació nacional. Ell va estar present en tot el que són els moviments bàltics i també ha estat present en el que és tot el procés iugoslau, en tot el desmembrament de l'extinta Iugoslàvia. Múltiples guardons i els seus dos últims llibres, Un pam de la independència, del 2013, i Classificat 9N, del 2014. Jo d'aquest llibre us haig de dir que el vaig llegir quan va sortir, que va ser pels volts de Sant Jordi. És de lectura amena, és de lectura fascinant, et dona una lectura, una forma de com es cuina la política, fins i tot novel·lesc, però amb rigor, amb força detalls, amb detalls que a mi em van deixar parat, com per exemple els 3 tocs dels timbres del Palau de la Generalitat. És a dir, al Palau de la Generalitat, en el sector on hi ha el president Mas, doncs hi ha com un rellotge, no? Una campana, i que segons si hi és o si no hi és, es toca un toc, es toca un altre toc, i els funcionaris han de saber el que vol dir, però llavors hi ha 3 tocs, que 3 tocs vol dir que està el president i està amb una persona en especial, sigui un mandatari internacional, i que fa l'acompanya en un petit viatge des d'un punt a un altre i que se sàpiga. És curiós, no? O, per exemple, que la taula del govern és del Tribunal de Cassació de l'antiga Generalitat Republicana. Aquí s'enllaça passat amb present. O també com es va forjar l'acord del 12 de setembre del 2013, que recordem que aquí a Sabadell, justament aquell dia, fèiem la presentació del pacte local pel dret a decidir, que ho fèiem allà a la sala Unim. Me'n recordo que eren les 2 de la tarda i escoltava per la ràdio el cotxe i anava escoltant de que tenia sortit el president Mas a fer un anunci. I com que tots estaven parlant de si hi havia acord o no hi havia acord, dic, ai, que hi ha acord. I me'n recordo de trucar a l'antiga coordinadora, a Montserrat Chacón, i dir-li, escolta, tenim acord, però ens acaben d'aixafar l'acte, perquè en aquell acte venia la Carme Forcadell, que no va poder venir per raons òbvies, i va tindre a venir el Jaume Marfany, i me'n recordo que venia corrents. Vull dir que... Però va sortir bé l'acte, vull dir, anem a presentar, i vam omplir la sala Unim, si ho recordeu. Aquí, en aquest llibre, hi ha la cronologia diversa, els moments crucials, també la manera, els petits detalls que en Vicent sempre és ric en detalls i com sap veure com els actes diferents estan teixits de diferents coses petitones, però que et donen la visió de com anar desentranyant la complexitat del nostre procés, que realment és complexa, i de la idiosincràsia mateixa del procés. Hi ha un altre també, per exemple, hi ha grans frases que a mi, per exemple, m'agraden, que és com, per exemple, la que va dir el president Mas quan es va signar el decret de convocatòria
del primer 9-N, per dir-ho d'una manera, i que era coratge, determinació i habilitat. Aquesta frase es pot continuar dient constantment. Hem de continuar tenint coratge, hem de continuar tenint determinació i hem de continuar tenint habilitat. I dir-vos només, per acabar, que és que ell el seu ampli coneixement internacional l'està aplicant contínuament en el que és el nostre procés. L'altre dia feia un editorial i explicava de com un petit error del portaveu de la República Democràtica Alemanya, un gran error va fer, un petit error, però un gran error va fer que es precipités la caiguda del mur de Berlín. Són aquests petits detalls que això passarien desapercebuts, però que en Vicent Partal li dona la importància que hi té a les coses. Vull dir que realment és una persona que afegeix aquests punts que expliquen la petita gran història de les coses. Jo, per acabar, sí que m'agradaria referir-me a una frase que també està recollida aquí en aquest llibre, que us el recomano, i a fora hi ha exemplars, per si llavors us interessa adquirir-ho, jo us el recomano fermament. I és que un dels negociadors, quan parlàvem del 9-N, va dir, jorns i nits que donen exactament per a tot. Ciclotímies, daltabaixos, tiles intravenoses i dragoncans. Això ho deien quan estaven negociant el 9-N i jo crec que això és perfectament el que deu estar succeint en aquests moments. Per tant, és una manera de veure les maneres que es van fer en aquells moments i les que són ara. És veure aquí com aquest petit episodi del procés és sinuós com el que deu estar succeint actualment. Aquí també es relata una gran abraçada entre el president Mas i el David Fernández, que segur que tots aquí estaríem esperant que aquesta abraçada, si no són amb les mateixes persones, sí que almenys les forces que representen aquest acord, aquesta abraçada es pugui realitzar d'una manera o altra. I per acabar, i per ja començar a donar una mica, ja per donar pas amb el Vicent, només dir que ell sempre diu que és optimista de mena, però avui ens has deixat un editorial que parlaves més d'un realisme, d'una situació més com tocant més, com deixant anar una mica la il·lusió aquesta de que hi hauria acord i que hi hauria manera i que ara no acabes de veure-ho. No sé si llavors això, què ens expliques i què ens deixes d'explicar sobre això? Gràcies. Bona nit a tots. Acabo d'escriure l'editorial de demana amb el cafè d'aquí al costat. Si voleu, el seu llisc. Bona nit. Ja sabeu que a mi tot això m'agrada convertir-ho en una tertúlia, per tant no faré un gran rotllo. Si deixeu uns minuts per situar el tema i després xerrem entre tots i debatem entre tots. Jo diria que ara estem en un moment especialment interessant i que el que hem de fer és veure cap a on condueix, i que té dos grans eixos. Per un costat tenim tot el que passarà el dilluns, que amb tota probabilitat serà el més important que ha passat fins ara en tot el procés, i tenim el tema de la hipotètica formació de govern. Jo a vegades crec que no m'agrada confondre a la gent, és a dir, el meu estil de fer les editorials no és tant la meva opinió com l'anàlisi de la realitat, i jo no és que ni sigui optimista ni pessimista, no m'agrada gens discutir això. Ara en parlaré, però respecte a això sí, només marcar una diferència, que és que ahir va haver un fet substancial. Ahir la CUP oficialment va comunicar al president del Parlament que no investiran a Mas en cap cas com a president. I per tant, com que això institucionalment té un valor diferent a el que havia passat fins ara, és a dir, fins ara hi havia declaracions públiques, mítings, coses que al final són comprensibles, però no n'hi havia un posicionament formal, oficial, institucional. Des del moment que hi ha aquest posicionament formal, institucional, doncs jo simplement faig l'anàlisi de que, per tant,
la majoria independentista no existeix, per tant no hi haurà govern, per tant anirem a eleccions al març. I en tot cas, ara entraré al tema. Però abans m'agradaria parlar del dilluns, crec que és molt important. Com sabeu, avui el Tribunal Constitucional no ha volgut impedir la sessió de dilluns, segurament perquè era massa bèstia, era excessiu, no? Però tots sabem el que passarà, no? Dilluns hi haurà una votació d'aquesta resolució que votaran conjuntament Junts pel Sí i la CUP, que diu un parell de coses molt substancials, no? És a dir, deixa clar que anem a proclamar una república. És que jo parlo baixet, però... Me sentiu? Sí? No gaire? Bueno, ho intentaré. Deixa clar que anem a proclamar una república, però sobretot n'hi ha un factor determinant absolutament, que és que anuncia la il·legalització del Tribunal Constitucional espanyol. No ho diem així, però és així. Les paraules són unes altres, però el fet és que el Tribunal Constitucional espanyol deixa de ser legal a Catalunya. Això té unes implicacions rotundes. En qualsevol procés d'independència n'hi ha dos principis que entren en xoc i en col·lisió. Un principi és el principi de legalitat, que és un principi reconeixible, fàcilment reconeixible. N'hi ha unes lleis, tu has de fer les coses seguint unes lleis o t'has de saltar unes lleis. Però n'hi ha un altre principi que els juristes en diuen els fets, el principi de ara no me ve la paraula al cap, d'efectivitat. Gràcies. El principi d'efectivitat. Què vol dir? Escolta, la legalitat serà la que serà, però els fets són els que són. No? I per tant, mirem-ho així. No n'hi ha cap estat del món, cap ni un, que accepte un procés d'autodeterminació perquè sí. No? I per tant, tots els països que s'han fet independents, i no paren de fer-se'n, s'han fet independents en virtut del principi d'efectivitat. El principi d'efectivitat què vol dir? Vol dir, escolta, en el moment en què jo comence a ser independent de facto, s'obre una via nova i aleshores n'hi ha un punt en el qual l'evidència de que ja sóc un estat independent de facto és tan gran que els altres estats del món comencen a reconèixer com un estat independent de jure. Dilluns, el que fem és això. Dilluns és proclamar l'inici de la independència de facto. Perquè fins ara hi havia hagut coses molt importants, hi havia hagut la declaració de sobirania, hi havia hagut coses molt importants. El 9N, i ara en parlaré un moment, ja va ser una peça clau en aquest context, però no havíem arribat mai a proclamar oficialment i posar en pràctica que ja no respectem les lleis de l'estat del qual venim. I això canvia dilluns. La situació hipotètica, no tinc la bola de cristal i per tant no puc saber si passarà o no passarà, però la situació hipotètica a la que ens enfrontarem a partir de dilluns serà la següent. Hi haurà un plenari, els unionistes muntaran algun numeret, però en principi la votació serà clara i es guanyarà. En el moment que es guanya la votació i que nosaltres passem a dir el Tribunal Constitucional les sentències del Tribunal Constitucional ja no tenen validesa a Catalunya, lògicament el Tribunal Constitucional espanyol el primer que farà serà dir sí que les tenen i a més condenem a la presidenta del Parlament a ser inhabilitada, que és una cosa que amb la nova llei poden fer, no? És a dir, diran, la presidenta del Parlament ja no pot ser presidenta del Parlament i ja no pot ser diputada. Aleshores, l'endemà que això passi, la presidenta del Parlament va al Parlament, s'assenta a la taula del Parlament i comença a dirigir la sessió. Aquest moment és l'inici de la independència de facto. Aleshores, ahir suposa jo que Ciutadans i PP muntaran el numeret, se n'aniran del Parlament, vés a saber el que faran, però com que tenim els vots i tenim la legalitat del nostre costat i el mandat democràtic del nostre costat, nosaltres tirarem per ell. Clar, per això estan tan distants. És que és el punt de trencament. Allò famós del xoc de trens, el xoc de trens és dilluns. I per tant, doncs, aquí és on som ara mateix. Què passa? Que per poder, quan hi ha una situació de facto, l'altre també ha d'actuar de facto. El problema que té Espanya és que allò que durant segles li ha fet servir per a imposar el facto, ara ja no ho té. Espanya no té exèrcit.
no té un exèrcit capaç de... Ara ha sonat la trompeta de l'exèrcit justeta, no? No té la possibilitat de fer servir l'exèrcit per obligar la Generalitat de Catalunya a fer el que ells diuen. I com que saben que no tenen aquesta possibilitat i saben que no poden fer res per impedir-nos el que nosaltres farem, doncs es troben abocats a una realitat que lògicament no els agrada. No? En aquest context, deia abans, el 9N és fonamental. El 9N és fonamental perquè el 9N demostra a la comunitat internacional que Espanya ja no és l'estat viable a Catalunya. És a dir, el 9N n'hi ha una... Quan en lleis internacionals te demanen què és un estat, doncs en qualsevol judici, en qualsevol debat, en qualsevol el que siga, automàticament apareix una fórmula, una definició que molt antiga, de Jean Bodin, però que és la que tothom repeteix com un papagai. No? Un estat és una entitat jurídica capaç d'imposar les seves lleis en tot moment, en tot el seu territori, si cal, per la força. Doncs, què va demostrar el 9N? Que Espanya ja no era l'estat de Catalunya, perquè no va ser capaç d'imposar les seves lleis en tot el seu territori ni per la força. La clau del 9N és el 10N. Què passa al 10N? Res. Doncs ja està. Com que no passa res, queda demostrat que són impotents, que no poden fer res. Si el 10N no va passar res, va ser perquè nosaltres no vam voler. És a dir, nosaltres vam assumir que allò no era prou mandat democràtic i que necessitàvem més mandat democràtic. Però si nosaltres haguéssim volgut proclamar la independència el 10N, Espanya no hauria pogut fer res. Com va quedar demostrat el 9N, perquè ara ho hem oblidat, però recordeu-vos a les 8:45 del 9N on estàvem tots, a les portes dels col·legis, sense saber si vindria la Guàrdia Civil, si no sé què, si no sé quant. És a dir, la victòria democràtica que representa el 9N és històrica, però no ens la va regalar ningú, No ens la va regalar ningú. El país va fer un pas endavant de gegant i va demostrar-li al món que Espanya no és un estat viable, que Espanya no pot garantir l'estabilitat a Catalunya i que, en canvi, el poble de Catalunya i les seves institucions sí que són viables i sí que poden garantir l'estabilitat a Catalunya. D'ahir ve el dilluns. El dilluns és una volta de tuerca més, aquesta vegada ja amb conseqüències directes i implicacions directes. És el primer pas de la independència de facto. Fins a on arribarà la reacció de l'Estat ho veurem. Fins a on els nostres polítics aguantaran ho veurem també. Jo crec que, francament, no n'hi ha cap raó per preocupar-se, perquè la reacció de l'Estat, més enllà de la gesticulació, més enllà d'enviar no sé quantes sol·licituds de no sé què i no sé quantes sentències, no pot anar a més, perquè no té eines per a fer allò que podem, deia, per imposar les seves lleis en tot moment en el nostre territori. Per tant, hem arribat a un punt clau, hem arribat a un punt fonamental, a un punt extraordinari, que és el fruit d'un treball molt ben fet. Jo crec que a mi avui m'ha sorprès una mica el pessimisme de molta gent. És a dir, jo crec que tenim molt poca memòria i que som molt injustos. L'11 de setembre del 2012, que és la primera manifestació de l'ANC, aquella que no ens vam poder moure, no estàvem acostumats, ara ja ho sabem que les manis no es mous, però aquella era la primera que no ho movies. En aquella mani, hi va haver un moment que van vindre i van traure de la capçalera a la gent de la secretaria de l'ANC per anar al Parlament a saludar als polítics i a la presidenta del Parlament. Jo recordo molt bé aquella escena, quan entren al Parlament hi ha una gran sala que era l'antic pati, que està tapat amb una cristallera, i allà es van posar a mà esquerra els polítics i a mà dreta tota una colla de gent amb samarretes. La vestimenta era curiosa, la diferència. Una colla de gent amb samarretes i es van posar Carme Forcadell i Núria de Gispert a la trona. I aleshores la Carme va pujar i va dir alguna cosa així com en nom del poble vinc a exigir que inicien la secessió. Va dir la paraula secessió. Ho recordo que allò va sonar com un tron, com si haguera dit
taco més gros que podia dir. No? La gent va quedar perplexa. No? Bueno, 3 anys després, aquesta dona és l'encarregada de fer la secessió. Clar, si no som capaços d'entendre que bé que ho hem fet, és que aleshores no sé de què estem parlant. O sigui, fa 3 anys n'hi ha una manifestant que va al Parlament a dir facin el favor d'iniciar la secessió, que cap polític era capaç de dir aquesta paraula. 3 anys després, aquesta manifestant és la presidenta del Parlament votada democràticament pel poble. O sigui, la història dels 3 últims anys és una història d'èxit impressionant, enorme. Aleshores, clar, jo crec que això ho hem de tindre en compte, n'hem de ser molt conscients, hem de ser molt conscients que hem superat tots els obstacles que ens han posat en el camí, un rere l'altre i un sobre l'altre, i que, entrant al tema de l'editorial d'avui, si ara n'hi ha un nou obstacle, el superarem. És tan senzill com això. Jo en l'editorial d'avui l'únic que he intentat és posar una mica de serenitat i de rigor sobre la taula. Nosaltres vam anar a les eleccions en un ambient, en un clima, en el qual tant l'ANC com Òmnium van convenir a crear-lo. N'hi ha 2 candidatures independentistes i en la votació els independentistes votem a les 2 candidatures. Jo mateix, ho dic perquè avui sembla que alguns s'obliden la història de debò ràpidament, jo mateix vaig demanar el vot públicament per Junts pel Sí i per la CUP. Podia haver-me estalviat, però vaig demanar el vot per les 2 candidatures. Què ens trobem? Ens trobem que a l'hora de la veritat, doncs això no és veritat. És tan senzill com això. Hi ha una situació en la qual la suma aritmètica al Parlament no es pot traduir en política. I jo crec que no és qüestió d'entrar a discutir de la culpa, ni qui és el dolent, ni què és això, perquè no n'hi ha culpes ni dolents. És molt més senzill que tot això. És a dir, una majoria parlamentària, en qualsevol parlament del món, una majoria parlamentària vol dir que tu formes un govern que pren unes decisions al costat d'un parlament que recolza aquestes decisions. En qualsevol país del món, si un partit no té la majoria absoluta, i això és lo normal, lo anormal és el que fem així, que normalment n'hi ha majories absolutes. Lo normal és que no n'hi hagi majories absolutes. Si un partit no té la majoria absoluta, busca entre els altres partits algú que li dona els diputats necessaris per tenir la majoria absoluta. I, evidentment, negocia a canvi d'això uns acords raonables. Escolta, a canvi d'això farem tal cosa o deixarem de fer tal cosa. En tots els països del món, si la majoria numèrica és impossible, és a dir, si cap candidat a la presidència pot tenir els vots suficients per ser president, doncs automàticament es convoquen unes altres eleccions. Acaba de passar a Turquia, per exemple. No és que sigui un país massa democràtic, però acaba de passar, no? O passa, en fi, és una situació que ens trobem constantment en tots els governs. Grècia, ens trobem a tot arreu. No tenim els números per formar un govern i un govern estable amb un Parlament que el recolza, doncs li passem la papereta a la gent i la gent torna a votar. I normalment el que passa en aquests casos és que quan la gent torna a votar, un tant per cent de la gent decideix votar de manera diferent i aconseguir amb això un resultat diferent. No? Si realment hem arribat a una situació en la que la CUP considera que és impossible fer president al candidat que Junts pel Sí considera que ha de ser el president i al qual ha votat la població, si no n'hi ha cap altra alternativa, i jo no sé imaginar-me cap altra, no sé qui votarà a Mas si no és la CUP, no m'imagino a Catalunya Sí que es pot donant els 2 vots, no m'imagino al PP donant els 2 vots, tampoc m'imagino cap candidatura alternativa, és a dir, no m'imagino cap altre candidat que pugui tindre els 64 vots necessaris. Podrien haver candidats, és a dir, si tu sumes els vots d'Esquerra, PSC, Catalunya Sí que es pot, CUP i els independents de Junts pel Sí que són d'esquerres, això dona la majoria absoluta. Per tant, podria haver una altra majoria absoluta. Però clar, vostès diran, això no pot passar, políticament és impossible. Doncs exactament igual.
no pot passar la majoria independentista perquè políticament és impossible. I si políticament és impossible, doncs no val la pena que ens posem nerviosos, ni que organitzem un gran Cristo, ni un gran Cafarnaum, ni un mètode senzill d'arreglar això, que són les eleccions al mes de març. Per desgràcia, n'hi ha les eleccions espanyoles pel mig, el qual fa que no puguem convocar eleccions al mes de desembre, que ens toca esperar-nos fins al març, que serà una llauna immensa, estar esperant fins al mes de març, però és l'únic mètode civilitzat de resoldre la qüestió. No n'hi ha cap altre. O que algú m'expliqui un altre mètode per resoldre la qüestió, no n'hi ha cap altre. I per tant, el que jo considero que no hauríem de fer és, i això és l'editorial de demà escrit en el bar no sé què de Sabadell, és que sobretot no perdem de vista el cap, no ens posem més neguitosos del que és necessari. Això és una dificultat seriosa, sí, entristeix molt. Alguna gent s'indigna i tindria ganes d'insultar i de pegar, ho entenc, molt bé. Però tot això no val per res, amb això no fem res. El que hem de fer és mirar la realitat de cara. Jo no soc ni optimista ni pessimista, a mi m'agrada mirar la realitat de cara. La realitat és la que és, i per tant, si aquesta és la realitat, doncs plantegem-nos què fem per portar a terme el que volem portar a terme, que és la proclamació d'una república catalana independent. Jo no tinc la bola de cristal. Jo en quines condicions estarem al març no tinc ni la menor idea i per tant no soc capaç ara mateix de dir si Junts pel Sí ha de repetir, si és millor que Convergència i Esquerra vagin separats, no ho sé, no em pregunteu d'això perquè no soc incapaç de dir-ho, no ho sé. El que sí que sé és que em sembla excessiu desmuntar-nos només per això. No té cap sentit. La majoria d'aquest país és independentista, ho hem demostrat el 27 de setembre, no n'hi ha cap raó, és a dir, que siguem derrotats al març és una possibilitat, però de cap manera és una certesa, per l'amor de Déu, on vivim. La certesa més aviat és que l'independentisme seguirà sent majoritari al mes de març i, per tant, ja ens enfrontarem a la situació quan vinga, no? Però de moment jo crec que simplement aquí és on som. Tant és veritat que vosaltres sabeu que jo sempre tinc una enorme confiança en Espanya, que no ens ha fallat mai, i per tant, doncs, a partir de dilluns es pot generar una situació tan extraordinària que algú es repensa en la seva posició i que, per tant, pot haver una situació que a hores d'ara no existeix. Però això ho veurem a partir de dilluns. La veritat és que som uns privilegiats de poder estar vivint la història en directe i, escolta, és una gran sort poder estar vivint tot això en directe i poder estar comptant. I ara, si us sembla, obrim la tertúlia i jo fins demà al matí no tinc res. Si algú del pitxes i cervesa, hem xerrat. Bueno, doncs, confiant, com diu el Vicent, amb l'estat espanyol, que és veritat que mai ens ha fallat tampoc, i que estem vivint temps històrics, però els temps històrics sempre són incerts, doncs obrim aquest tomb de paraules, pregaríem intervencions breus perquè el màxim de gent pugui participar. A partir d'aquí, qui comença? Hola, bona nit. Des del punt de vista estratègic, no creus que potser és necessari que es facin així les coses d'alguna manera perquè ens vegin més febles i potser el dilluns, la setmana que ve o la següent, donem la campanada? Què vol dir donar la campanada? T'ho pregunto ja tu, però a veure, jo em penso que s'ha de seguir llegint entre línies i ja va dir el president, guanyarem per neurones. Per tant, si veiem la història, que és mestra de la vida, com va dir Ciceró, les estratègies es fonamenten precisament en enganyar el contrari. La manera d'enganyar el contrari, la millor manera és que fins i tot nosaltres ens ho arribem a creure. Fins i tot és teatre que els donen un premi, xaval. Bueno, ja veurem. No tinc cap raó per pensar que tot això és teatre, no tinc cap ni una. Hola, bon vespre a tothom. Voldria dir un
parell de coses, intentaré ser més breu possible. La primera és que des del, considero que en tot plebiscit sol haver-hi tres opcions pel votant, una que és votar a favor de la proposta, una en contra i l'altra que és abstenir-se o votar blanc. Crec que aquestes tres opcions es van reflectir en el vot dels ciutadans el dia 27 i que, donat aquestes tres característiques del plebiscit, a mi em surten els números que hi ha 55 vots favorables a la independència per 45 contraris, per cada 45 contraris, que es va guanyar el plebiscit per un 55% amb independència, que si fes els comptes generals, evidentment aquest 55% del plebiscit pogués resultar un 47,8%. I em trobo trist pel país que hi hagi tanta gent que encara avui oblidi completament aquesta lògica publicitària i s'agafi la dada del 47%, fins i tot gent independentista, per dir que no s'ha guanyat el plebiscit. Trobo que és molt trist i em sap molt greu. Això és una cosa que volia dir. La segona cosa que volia dir és que respecte a la qüestió de la investidura, jo penso que és bo que tothom tingui en consideració que la investidura del president de la Generalitat comporta necessàriament no una cosa, sinó dues. És a dir, per una banda, decideix qui assumeix el paper de la presidència, però també comporta una altra cosa, que és que es posa en marxa la legislatura i, per tant, un full de ruta determinat. I, per tant, que no només hi ha en joc qui és el president, sinó també si es pot aplicar el full de ruta o no, i si alternativament no es pot aplicar el full de ruta, anem a unes eleccions amb el risc corresponent, que és evident que només és un risc, però hi és, de que poguessin canviar les coses i resulta que ens trobéssim amb una majoria unionista al Parlament. Jo dic, si el full de ruta hi ha una majoria de diputats que ja està d'acord, perquè resulta que el full de ruta pactat entre CUP i Junts pel Sí el que diu és procés constituent, purament democràtic, amb un referèndum al final, etc., que a mi em coincideix perfectament amb les voluntats tant de Junts pel Sí com del CUP, com fins i tot del mateix programa electoral de Catalunya Sí que es pot. I el que dic és, si tots els diputats que són sobiranistes tenen clar que aquest full de ruta està en joc també, posar en risc o no aquest full de ruta, penso que hi ha una opció per no votar favorablement al candidat de Junts pel Sí, si es considera que no és un bon candidat, però no votar contrari al full de ruta. I, per tant, nosaltres ens quedem al full de ruta però no votem favorablement al candidat. I, per tant, aquesta opció passa per abstenir-se. És a dir, tots els diputats que no vulguin això s'abstenen i a mi, els números que em surten a mi és que si la CUP s'absté i Catalunya Sí que es pot, o una part, com vam fer, com que va votar la Republicana s'absté, em surten 62 a 58, que per majoria simple, en última instància, es podria tirar endavant el full de ruta que tothom comparteix. I ni Catalunya Sí que es pot ni la CUP hauria de fer el pas, que jo entenc que no vulguin fer, de donar suport a un candidat que no volen. Per tant, jo, i acabo, crec que hauríem de tots plegats exigir coherència amb aquesta voluntat de dur a terme un full de ruta, no posar-lo en risc i, per tant, demanar a aquestes formacions que si no volen votar el candidat proposat per Junts pel Sí, almenys s'abstinguin permetent donar via al full de ruta que sí que comparteix. Sí, això és així. El que passa que jo personalment no ho veig factible, però és així, efectivament, té raó. Hola, bona nit. Tan important és que Artur Mas sigui president? Per què no fa un pas enrere? Potser això ho solucionava tot. Bueno, això ho ha de decidir Junts pel Sí, no? No, Junts pel Sí. O sigui, jo només... A veure, jo no conec cap cas, mai he vist unes eleccions en les quals el partit minoritari decideix qui és el president. Jo això no ho he vist. Per tant, en tot cas, si Artur Mas considera que ell s'ha d'apartar, o Junts pel Sí considera que ha d'apartar Artur Mas, bueno, això podria passar, però d'entrada és una situació molt estranya. Eixa és una situació molt estranya. L'altra és que a mi em resulta particularment estrany que un partit que ho passa tot en la democràcia assembleària vulgui canviar el resultat de les eleccions als despatxos. No ho entenc. També era molt estrany que el president anés al número 4. Hi ha molts països. Coses estranyes. Hi ha molts països en els que els presidents no encapçalen les llistes. No era tan estrany.
I tothom que va votar Junts pel Sí sabia que el president anava a ser Artur Mas. Això no ho discutirem, no? Era evident, no? Està, vull dir, si la CUP vol canviar els despatxos o el resultat de les eleccions, té tot el dret del món a fer-ho. S'ha parlat, fa 3 o 4 dies, s'ha parlat de que la CUP comentava de fer una espècie d'assemblea oberta per decidir la posició i això ha desaparegut de l'agenda. Se'n sap com ha quedat això? No, efectivament la CUP va dir que volia fer una assemblea oberta, entenem-nos, als grups que vam donar suport. La CUP no es va presentar sola a les eleccions, es va presentar com procés constituent amb altres grups i la CUP va dir en la seva línia habitual, és el que fa normalment, que ells diuen socialitzarien l'acord, és a dir, ara mateix n'hi ha un equip negociador que està negociant un acord, si mai arriba a haver un acord, aquest acord, la CUP normalment el que fa és convocar una assemblea oberta en la qual decideix si dona suport a aquest acord o no i els diputats de la CUP han de complir amb el mandat de l'assemblea. No? Bueno, que jo sàpiga, això no ha canviat. El que ha canviat aquesta vegada és que els parlamentaris de la CUP a la presidenta del Parlament no li han dit ni hi haurà una assemblea oberta en la qual decidirem, sinó que li han dit en cap cas votarem el candidat de Junts pel Sí. Per tant, aquí sí que n'hi ha un canvi. Jo insistisc en l'element formal i institucional. O sigui, jo entenc que n'hi ha una part de tot això que és allò del teatre que dèiem. Hi ha gent que diu, no, és que tots estan fent teatre. D'acord, però una cosa és fer teatre en un acte públic, en una entrevista, una altra institucionalment. O sigui, amb el resultat de les converses a la mà, si la senyora Forcadell, quan acabi totes les converses, amb el resultat que té a les mans, no hauria ni de convocar el ple d'investidura. Hauria de dir no hi ha lloc a investidura. Ningú pot reunir els vots per ser candidat a president, per tant no cal ni convocar el debat d'investidura. Amb el que té a les mans, no? A mi el que m'ha sorprès de la CUP és que no han deixat cap porta oberta, s'han limitat a dir no. Bueno, doncs, per tant, això és el que n'hi ha. Exactament que era una entrevista, en una conversa, es tires més o menys, que n'hi ha un factor de negociació, si es rajaran, si aconseguirem que s'acollonen, si no sé què, jo això ho entenc perfectament. Però quan estem parlant de l'acte solemne institucional d'anar a dir al president del Parlament el que farem, jo crec que això és molt diferent, té un valor diferent. Hola, bona tarda a tothom. Sempre s'ha dit que l'afer aquest era un problema intern del país i que fins que Catalunya no es posicionés, els altres països no es posicionarien tampoc. L'acte del dilluns pot donar peu a que ja es posicionin o haurem de continuar esperant que es posicionin, primera. I segona, si finalment no surt cap president perquè no hi ha lloc a president, això ens resta força en la resta del món perquè es posicionin en aquest procés o no ens resta força? Home, és evident, és a dir, n'hi ha una part de la política exterior catalana que s'ha fet molt ben feta aquests anys. És una de les parts més secretes, en el llibre expliqueu alguna cosa, però la política exterior catalana, feta tant des del govern com des de Diplocat, que és una entitat privada o pública, ha estat molt ben feta i ha generat una... És a dir, avui en dia totes les cancelleries del món saben que aquest és un país seriós i que compleix el que diu i que compleix el que fa i que quan assumeix un compromís el porta a terme i tal. La impossibilitat de formar govern, evidentment, serà un col dur a la credibilitat de Catalunya, és obvi, és evident. Això no cal que li peguem voltes, no? I en aquest sentit també que el partit guanyador canviar el candidat a president perquè un partit amb 10 diputats ho decideix seria un col molt dur a la credibilitat pública de Catalunya internacional, parlant també, que no l'entendria ningú. Respecte a què podem esperar de dilluns, jo ja ho he dit en alguna ocasió, estic molt sorprès perquè en el cas català estan passant coses que no havia vist que passaren en altres casos. És a dir, tradicionalment mai cap estat es pronuncia abans que tu proclames la independència. En el cas català ja hem vist casos, el de Dinamarca és el cas més específic, en el qual hi ha hagut pronunciaments formals. És veritat que de parlaments, no de governs. I al final la diplomàcia no la fa el Parlament sinó el govern. Però n'hi ha hagut
diguem que han passat coses que jo no hauria imaginat mai que passarien. Què pot passar a partir de dilluns? Jo crec que dilluns no hem d'esperar res, perquè és el primer pas encara, no? Fins que no hi hagi la proclamació de la República, en principi no hauríem d'esperar res. Només hi ha dos elements que poden fer que passi alguna cosa. Un seria la repressió per part d'Espanya. Clar, si Espanya decideix posar en presó a Carme Forcadell, amb independència de que pugui fer o no, home, ahir sí que podem esperar ja que alguns estats reaccionen. Això què és? No? Aquest seria un element, per tant, que podria passar. I l'altre és que, igual que ha passat que sense haver proclamat la independència ja n'hi ha estats que han dit coses, doncs igual ens trobem amb la sorpresa de que ja n'hi ha estats que diuen coses o que fan gestos. No? Jo crec que aquí estaríem més davant de gestos, a lo millor que de coses. Però clar, imagineu-vos, per exemple, que l'estat espanyol diu que la Carme Forcadell està inhabilitada i no pot presidir el Parlament i el dia següent un Parlament Europeu la convida a parlar. No està fent res, però tothom entenem el que està dient. No? Coses d'aquest estil sí que potser seran coses. Hola. En primer lloc, vull felicitar VilaWeb per la seva funció. Penso que fa una funció cohesionadora molt important i també vull agrair els editorials que sempre il·luminen el panorama, tot i que el d'avui era una galleda d'aigua freda. Jo el que volia dir, si entenc perfectament el tema numèric, que és una situació de blocatge, d'estancament, però al darrere hi ha les voluntats polítiques. Hi ha un blocatge perquè hi ha una voluntat política que sigui així. Si es vol, això es pot desfer, aquest enferritjament. I aquí el que jo vull anar és què podem fer perquè els negociadors tinguin una flexibilitat i tinguin consciència del que és que no hi hagi acord. Perquè jo no m'afiguro unes noves eleccions perquè sé que tant els uns com els altres perdrien, amb el risc que correríem de no tenir ni el 47% que hem tingut ara. Hem tingut el 48%. 48, perdó. No, perquè les últimes xifres, quan va haver el recompte final va eixir el 48 i ens hem quedat tots en el 47%. El 48%. 48,2% exacte. Doncs, esclar, jo el que penso és què hem de fer? Perquè al darrere hi ha una mà de gent que fa molt de temps que ens hem mogut. No hem mirat hem mirat amb molta generositat a tothom, hem empès, ens hem afegit, hem fet pinya i ara resulta que hi ha unes qüestions ideològiques o de personalismes, o ja no sé de què coi, que resulta que ho condicionen tot. I sembla que hi hagi una gent que volen fer la independència i la revolució tot al mateix moment, quan històricament això ha sigut un fracàs. Perquè ara no estem en aquests moments, penso. Estem en el moment de construir la casa, una nova casa per tothom. I en aquesta casa hi ha d'haver-hi des de la dreta, al centre i fins a l'esquerra, perquè la independència és de tothom, i és això el que jo penso. Però n'hi ha que penso que estan enrocats. I el seu ideologisme no els permet veure més enllà, sembla. Sembla, aquesta és la percepció. Espero que dins d'aquests grups hi hagi gent que tingui prou llum i prou visió i prou generositat i prou maduresa perquè facin que les coses es desenganxin. Perquè, mentrestant, a l'altra banda, estan preparant l'artilleria. I internament també en tenim d'artillers que estan treballant pels altres. I aquí nosaltres anàvem. Jo ho trobo increïble. Vull dir, no m'hauria figurat mai d'arribar a aquesta situació. I el que passa és que crea una decepció brutal i un desencís molt gran. I això és el que, si hi ha gent de Junts pel Sí de la CUP, això és el que vull transmetre, que és el sentiment que tinc jo ara. Bé, gràcies. Clar, nosaltres podem fer poca cosa. És a dir, nosaltres podíem fer el 27 de setembre votant. Vam votar i l'aritmètica va donar un resultat enverinat. Culpa nostra, de ningú més. A partir d'ahir és molt difícil que nosaltres puguem fer res. Jo crec que n'hi ha un element i jo almenys diguem que intente... Aquest editorial a mi no em fa cap il·lusió fer-lo. Si el faig és primer perquè jo estic compromès sempre amb dir el que pense i amb no amagar les veritats. I crec que la situació és prou greu com per no... O sigui, jo podia dedicar-me a tocar el violí. Segur que n'hi haurà un acord? No tinc cap prova.
que això sigui així, cap ni una. No? Per tant, jo no puc dedicar-me a tocar el violí, jo tinc que dir el que veig, i el que veig és el que n'hi ha. Que això genera un clima de... És a dir, que aquest clima d'indignació... Jo detecto un clima d'indignació, no eres tu, detecto un clima d'indignació de molta gent. No? Si aquest clima d'indignació es converteix en suficient pressió com perquè al final hi hagi un acord, jo estaré encantat. Però, sincerament, coneguent la CUP, com la conec, no crec que això sigui possible. Jo crec que la CUP, com més l'apretes, més es tanca. I no veig manera de que això sigui possible. I, per tant, em sembla que el mecanisme és retornar a la població el dret a votar. Jo no sé si sumarem la majoria. Sí que sé que el vot no serà el mateix. Això ho sé. Vamos. El vot no serà el mateix. Segur. Per tant, a mi l'únic mecanisme racional que se m'acut és retornar el vot a la gent i que la gent, a la vista del que ha vist, que no havia vist abans, doncs vote en conseqüència amb això. Si abans pot haver alguna manera de que tot això passi, bueno, no? Vull dir, a mi no em paren d'arribar en privat gent de la CUP que em diu que a dins n'hi ha un Cristo enorme, que n'hi ha una part de la CUP absolutament indignada amb el que està passant, bueno, però de moment no parla ningú en públic. Mentre ningú parla en públic i ningú digui això, jo no tinc cap argument per a creure que això és veritat. Jo de moment el que veig és que la CUP té una posició sòlida, clara i a la qual té tot el dret del món. Jo no discutiré mai que tinguem dret a això. Això ni se m'ocorrirà. Tenen tot el dret del món a fer el que estan fent. I no veig cap ombra de dubte en el que estan fent. I veig que tenen claríssim que si cal anar a eleccions, van. Doncs ja està. No se m'ha hagut una altra solució que anar a les eleccions. Que la gent parli clar i que la gent diga això no pot ser, que alguna gent diga pues, que canvien a más... Bueno, tot això em sembla perfecte, que la gent diga el que vulgui. Ara, no estan les nostres mans. Estan les mans de 72 senyors que estan al Parlament. I si ells troben una solució fantàstic, i si no la troben, doncs, quan tornem a votar, a veure si no són tan complicats i recargolats. No? I ja encertem més el vot. Hola, bona tarda. Hola, Àngels. A veure, lligant amb això que estàvem dient ara, tu en l'editorial d'avui, una de les coses que deies al principi era la frase, ara no sé si la recordaré exacta, però que no pensaves que passaria el que està passant. I que, en canvi, sí que pensaves doncs, que el fet que hi haguessin X diputats de Junts pel Sí més sumats amb X diputats de la CUP, això doncs, podia ser positiu de cara al procés. Jo, personalment, penso que això estava cantat. O sigui que estava cantat d'abans. I aquí és un dels que jo considero els errors nostres. I és veritat que no cal, ni s'ha de fer, ni cal, ni s'hauria de res buscar culpables. Aquí no hi ha culpables, però sí que hi ha responsables. I els responsables, des del meu punt de vista, no són només la CUP. És la CUP i tots els que vam anar a votar el dia 27 vam fer possible la situació que tenim ara. L'origen ve d'aquí. Llavors, en preguntes que podem fer-nos, més, hem votat, diguem-ne, sabent exactament el que votàvem i les conseqüències que tenien el nostre vot o no. I això val la pena que ens ho plantegem de cara, no només de cara a aquesta situació, que qualsevol contesa electoral del que sigui. A mi em sembla que tenim un cert dèficit a l'hora de plantejar-nos on posem el vot. És a dir, que som una mica, no sé si diria ingenus o il·lusos, o no sé quin seria l'adjectiu més apropiat, però que realment moltes vegades no aconseguim allò que de fet volem. Que dius, si hem votat així perquè volíem això, doncs fantàstic, no hi ha res a discutir. El greu del cas és que després, moltes vegades, com ens està passant ara, sembla ser que hi ha molta gent, diguem-ne, que aquest resultat no és el que hauria volgut. Llavors, quan diem què hi podem fer, quina pressió hi podem fer, la llàstima és que la pressió més forta ja l'haguéssim pogut haver fet abans i no l'hem fet. Des del meu punt de vista, és un error
És un error no haver-nos posicionat, per exemple, des de l'ANC, Òmnium, etc., no haver-se posicionat. Per què? Perquè penso que l'objectiu que perseguim tots és la independència. I, per tant, per aconseguir aquesta independència tenim un full de ruta. I sabem des del primer dia que aquest full de ruta és, per aconseguir l'objectiu, passava per la unitat. I com més àmplia, millor aquesta unitat. Si hagués pogut ser tant de la CUP com de Junts pel Sí, tots junts, fantàstic. Això ja ho vam haver de renunciar molt d'entrada. Però llavors, un cop renunciat, no és pas que penséssim que ja no calia. Pensàvem que seguia calent, que era indispensable que hi hagués una candidatura que tingués el màxim de vots possibles. I això passava per posar el màxim de vots en una mateixa cistella. No pas per dir frases ingenus com és igual, tant és votar aquests com aquests perquè tots volen la independència. Sí, tots la volen, però l'objectiu no és voler-la, l'objectiu és aconseguir-la. I per tant, el que nosaltres havíem d'haver plantejat és com hem d'utilitzar intel·ligentment el vot per assolir el màxim ràpidament possible i amb el mínim de riscos l'objectiu que volem. I això jo penso que no ho vam fer. I exactament el mateix ens va passar temps enrere per al tema de les llistes. Mai som capaços de fer la pressió en el moment que toca. Allò que diuen del momentum, em sembla que ens escapa, que ens el deixem escapar. I ara, jo penso que no sé si és possible o no és possible, és evident el que dius de que la CUP té tot el dret a prendre les decisions que vulgui amb aquest tema. Però nosaltres també tenim tot el dret, hauríem de tenir, i no hauria de passar res, a pressionar tant com calgui per allò que pensem que és el que ens pot permetre arribar més fàcilment a l'objectiu. I és evident que per molta gent no passa pas per dir que el candidat de president faci un pas enrere. Perquè hi ha molta gent que, no perquè sigui aquest o l'altre, sinó perquè pensem que en el punt que estem i tal com ha anat la cosa és indispensable la figura d'aquesta persona que estigui al davant, perquè ja s'ha comentat abans, de la credibilitat, a nivell internacional, etc. Dic, hi ha molts, no és tan fàcil. No és que dir, és que ara no es tira enrere perquè no vol, perquè vol, diguem-ne, aquesta lectura és una lectura ingènua que no trobem cap. Però vull dir, resumeixo, penso que hem de dir les coses pel seu nom i moltes vegades no ho fem per poder trepitjar els ulls de poll, però a vegades les coses quan més ràpidament s'afronten i s'afronten de cara, més ràpidament se solucionen. Jo entomo la crítica en el sentit de que, per exemple, jo vaig escriure un editorial demanant el vot per Junts pel Sí i la CUP, que és obvi que avui ja no l'escriuria, i sí que és veritat que va haver alguna gent que va dir que allò era un error escriure aquell editorial, jo vaig considerar que era el que havia de fer en aquell moment. Entre altres raons, perquè la CUP que estem veient avui, a mi em sembla que no és la mateixa CUP que havíem vist abans. És a dir, jo torno a posar el 9N sobre la taula. El 9N, la CUP s'hi va quedar a la taula perquè va entendre que era molt més important l'enfrontament amb l'Estat i posar contra la paret l'Estat que qualsevol altra consideració. Pel que sembla, la CUP d'avui això ja no ho pensa, però això és un canvi molt important, que jo no havia captat i que no havia entès i que no sabia que anava a passar. Si alguns coneixíeu tant la CUP com per saber que això anava a ser així, doncs lamente jo no haver estat en això. Respecte al tema de la pressió, jo crec que té un punt de perillosa també. Jo personalment no penso pressionar a la CUP de cap manera. No penso fer res per pressionar-la. Em sembla que l'únic que aconseguirem és que s'emprenyen més i que es radicalitzen més i que es posen pitjor. Jo crec que l'única pressió que tinc és el meu vot i l'exerciré el 6 de març. Res, molt breu. Un tema lligat amb això del teu posicionament que has comentat, que vas fer en el seu moment, i era preguntar si en un cas, que sembla inevitable segons el teu parer en unes noves eleccions, si et posicionaries, si no et posicionaries, no dic en quin sentit, però jo crec que el que comentaven ara, no? El teu cas de si et posicionaries o no et posicionaries, si mantindries aquesta neutralitat, doncs l'ANC, per exemple, si també l'hauria de mantenir, quina opinió tens? La segona és, abans s'ha comentat això de l'abstenció dels de la CUP, i és a dir, la Carme Forcadell va tenir, no sé si 77, no me'n recordo, no? Que 5 de 77. Doncs d'aquests 77, els 5 de Catalunya Sí que es Pot, els 10 de la CUP,
per què eliminaries la possibilitat, que jo no havia pensat, però ja que s'ha posat damunt la taula de que s'abstinguessin, perquè tu comentes que sembla que han dit que ells en cap de les votacions votaran favorablement, però entenc que abstenir-se no és votar favorablement. És per si ho podies aclarir. No. Bueno, acabes... I després, una cosa, per si tu coneixes, jo no ho conec, el funcionament assembleari, per exemple, de la CUP, permetria coses que he llegit, o respostes editorials teves o altres articles, que és, per exemple, que si entenc que si es fa la CUP fa una assemblea, hi haurien, respecte, per exemple, al tema del MAS, vots a favor i vots en contra. Encara que la majoria fos en contra, en aquests tipus d'assemblees, ho dic perquè ho desconec, no podrien dir, bé, si hi ha tants d'això i tants d'allò, doncs traslladem aquesta proporció als diputats. Es podria donar llibertat de vot o això amb la CUP no es contempla? Si sabies alguna cosa en relació a això. No, jo sobre això no en sé res. No sé el que pensem fer i no se m'acut cap solució. Sobre el tema Catalunya sí que es pot és la mateixa raó que he dit abans, és a dir, la presidenta Forcadell ja ha rebut també a Catalunya sí que es pot i Catalunya sí que es pot ha dit que ni per activa ni per passiva permetrà que Artur Mas sigui president. Per tant, he d'entendre que no s'abstindrà. No? O sigui, jo li dono molta importància al fet de que estem parlant d'un posicionament institucional. En un país seriós no fas teatre en aquest moment. Dius el que has de fer. Per tant, jo per no tornar-me boig, he d'entendre que Catalunya sí que es pot li ha deixat clar a Carme Forcadell que no s'abstindrà, sinó que votarà que no, i que la CUP li ha deixat clar a Carme Forcadell que votarà que no. Que poden passar coses d'aquí endavant, segur. No t'he dit que no, ja ho he dit abans. Vés a saber, a partir del que passi el dilluns, si n'hi ha un miracle. No ho sé, jo no ho sé, però clar, quan tu vols analitzar la realitat has de partir d'algo sòlid. I l'únic sòlid que tinc a mà són dues declaracions institucionals i formals, que no tinc per què pensar que són teatre, perquè no ho són. I per tant, en base a aquestes declaracions no n'hi ha solució. Numèricament no n'hi ha solució. No? Respecte a el que deies del posicionament, home, en el meu cas almenys és obvi, és a dir, jo avui no demanaria el vot per la CUP, de cap manera, no se m'ocorreria. És obvi. Això ho ha de fer l'ANC, jo no soc qui, o sigui, jo puc respondre dels meus fets. O sigui, jo l'editorial demanant el vot per Junts pel Sí i per la CUP, avui no l'escriuria. No sé. Bueno, és que això jo no soc qui, l'ANC que ha de decidir-ho. Sí, jo crec que sí, però jo no soc qui. La meva opinió és que sí, que s'ha de parlar clar. O sigui, jo el que m'agrada és no parlar clar. Jo crec que s'ha de parlar clar, s'han de dir les coses pel seu nom i se li ha d'explicar a la gent on són. No? I per tant, sí, jo crec que Junts pel Sí i Òmnium haurien de parlar, perdó, l'ANC i Òmnium haurien de parlar. De fet, crec que un dels elements que ja immediatament s'haurien de posar sobre la taula és que, en vista a que l'ANC i Òmnium, tots dos conjuntament van proposar el suport a les dues candidatures, jo esperaria que l'ANC i l'Òmnium me digueren alguna cosa. Sí, aprofitaré també de guardar torn per poder preguntar una coseta. Jo, dues coses ràpides. Una, pel moment actual, opino que el procés és tan sinuós com va ser el 9-N i llavors, com parles bé aquí en el llibre, com una sèrie de concatenació de coses va fer que el 9-N sortís bé. Per exemple, tu parles com si no hagués hi hagut a la cimera del 13 d'octubre i a la cimera de Pedralbes no hagués anat malament, possiblement no hagués sortit el 9-N, que llavors feia que si no hi hagués el fet que marxés Esquerra Republicana i Iniciativa i deixés CiU amb la CUP, doncs no hagués sortit el 9-N, que després la declaració que va fer Esquerra, que era prou dura, que va fer que el president Mas sortís amb força dient del procés participatiu del 9-N i que llavors la reacció airada de l'estat espanyol, és a dir, amb una sèrie de coses que no pots preveure en cap full de ruta, que no pots preveure de cap manera, va fer que al final sortís un 9-N que va ser un èxit. Per què va ser un èxit? Perquè nosaltres, la gent, anem voler que això sortís bé. Per tant, penso que com que nosaltres volem que això surti bé, independentment del que puguin fer els
els partits polítics que estem una mica a mercè d'ells, però d'alguna manera els hem de saber apretar i, per tant, com que volem que això surti bé, penso, potser ingenuament, potser podem pensar que això sortirà bé i, per tant, hem de tenir una mica de calma, tot i que hi ha aquesta indignació que va, evidentment, cada vegada serà més creixent i, evidentment, això també pot fer alguna que altra qüestió que surti que no tinguis previst, però que aquest procés nostre no és rectilini, som com som, els catalans ens ho fem complicat i és així, no? Però sortint una miqueta també ja del punt aquest tan concret, jo t'he sentit escoltar que no saps si estem davant de la independència de Catalunya o de la destrucció d'Espanya. El concepte de la destrucció d'Espanya és un concepte que és com dient, ostres, això és molt fort. Perquè, esclar, això implicaria que el que estem fent ara, aquest procés, ens pot sortir fins i tot malament, però és que de rebot podem tenir la independència, perquè si Espanya, que realment està en una crisi moral, econòmica, social, està en una crisi forta, internacional, i fins i tot pot arribar a passar, dir, tu m'he sentit escoltar que ho compares amb la desintegració de la Iugoslàvia. Per tant, nosaltres senzillament que mantinguem una certa pressió, tot i que ara podem perdre, si hi hagués unes eleccions i pogués perdre una mica de visionada del sobiranisme, podem mantenir una mica aquesta força que imaginem que continuem tenint el sobiranisme, podria fer que amb un plaç una mica més llarg tinguem la independència. No sé, com ho planteges tot això? Doncs sí, efectivament, jo veig paral·lelismes molt clars amb la situació iugoslava, és a dir, jo vaig viure molt de prop, vaig estar treballant molt de temps als Balcans i veig unes concordances que em resulten molt xocants, perquè en teoria Espanya és una democràcia, però que són molt evidents, no? És a dir, el llenguatge... Jo no sé, clar, nosaltres ens acostumem a tot, però llegir el diari El País les últimes setmanes realment és increïble, no? En fi, és una bel·licositat. Jo confio en que tothom sap, gent que ha votat la CUP i gent que ha votat Junts pel Sí, i tots els que són de les candidatures de la CUP i de Junts pel Sí, saben que han de fer el que han de fer i que han estat votats per això. I per tant, no em semblaria bo ni raonable entendre que tots aquests que han fet aquest joc i els que els hem votat acabin portant-nos a unes segones eleccions, que a més no seran iguals que aquestes. Per tant, jo confio que estic en la línia de que sí que hi ha un pla B i sempre hi ha un pla B, si hagués el Santiago Vidal aquí parlaria del pla B, segur. Llavors, et demano el teu parer sobre aquestes tres coses. El que va dir el Mas aquell dia, que estava disposat el que va dir la CUP, que estava disposat a entendre que hi ha altres fórmules de presidència col·legiada, i la tercera, la segona volta. Bueno, jo l'únic que puc dir és que com a periodista i com a persona no tinc cap pista que em faci pensar que passarà res d'això. I per tant, jo no puc inventar-me el que no sé, no? Que és una possibilitat, per supost, sempre poden passar coses, i això no ho descarte. Ara, a mi no m'arriba cap senyal ni un sol en la línia que això siga possible, per un costat. Respecte als tres temes que dius, efectivament n'hi ha de temps fins al 9 de gener, no són només 2 voltes, poden haver tantes com vulguin, no és un problema de quantes votacions es fan, fins al 9 de gener poden haver votacions, poden haver 25, si fa falta, no? I per tant, doncs sí, poden haver votacions, això no n'hi ha cap dubte. Sobre la posició del president Mas, i sobre la posició de la CUP, totes dues. Jo crec que pot ser, i va haver un moment en el que era factible alguna cosa d'aquest estil. Però precisament la insistència ho fa difícil. La CUP podia haver optat per 2 coses. Per dir el primer dia nosaltres no votarem a Mas i punto, callar-se i no tornar a dir, o intentar fer una aproximació suau, quan no para de dir-ho i quan ja va dient i aquest no serà conseller i a la Coca-Cola la servirem freda i el no sé què no sé quantos, l'únic que fa és fer impossible el pacte. Perquè clar, amb quina cara vas a tu ara a acceptar que els que tenen 10 diputats fan el que volen en el teu govern. Això no té cap, és que no té ni peus ni cap. Per tant, si el que volen és això, s'han equivocat de camí completament. Haurien d'haver fet un altre tipus de camí, no?
I jo no crec que el president Mas ara mateix, precisament perquè li estan dient això, puga fer-se enrere. En un altre moment sí, no tinc cap dubte. En un altre moment no tinc cap dubte, però ara, sabe què? És que ara seria com dir soc un mindundi, no? Ara no té cap sentit. No té cap sentit, no? A part de que jo crec que n'hi ha coses que... A veure, aquest país és un país bastant peculiar, en aquestes coses. És públic i notori que jo no soc convergent. És públic i notori i no he estat a favor de Convergència mai en la meva vida. Ara, en aquesta situació particular que tenim avui en dia, aquesta obsessió del president Mas, per mi, és incomprensible. És incomprensible. Perquè considere que n'hi ha una sèrie de factors que fan que estiguem davant d'un ideologisme infantil que no té sentit. El president Mas és el president de les retallades. Bueno, sí, va ser el president de les retallades, ho va fer molt malament en aquell moment, però que jo sàpiga, els 2 últims anys els pressupostos han estat aprovats conjuntament per Convergència i Esquerra. Per tant, en tot cas, la responsabilitat no seria sola d'ell, no? I en tot cas, jo crec que el govern de Catalunya ha explicat suficientment, i qui no vulgui escoltar, que no escolte, però ha explicat suficientment que les retallades són un problema bàsicament forçat des de Madrid, que el 80% del pressupost és finalista, que no poden destinar diners a el que volen i que Madrid constantment està retallant els diners d'una manera que a veure qui... Està molt bé, està contra les retallades, però a veure tu què faries? Perquè els diners no estan. Per tant, a veure tu què faries? I crec que és molt evident que almenys els últims anys, jo crec que els primers anys el problema de Mas és que va ser un xulo. Aquest és el problema principal. I ho va ser, i va ser el seu error. Però els últims anys, la preocupació social que ha tingut el govern de Convergència sostingut per Esquerra, per mi és indiscutible. Perquè si tu agafes i analitzes fredament els pressupostos, la inversió més potent que s'ha fet tancant una barbaritat de coses ha sigut per donar suport a la sanitat i a l'educació. En una situació dramàtica. Això podem discutir-ho tal com vulgueu, però n'hi ha uns pressupostos. Discutim amb números. No parlem de les retallades com si parlàrem d'un fenomen esotèric. Parlem amb números a la mà i a mi em sembla absolutament indiscutible això, per un costat. Dit això, és el president de les retallades, el neoliberal i el no sé què. D'acord, molt bé, vale. Però com a mínim és discutible. Ara, n'hi ha una segona part que a mi em sembla indiscutible. Jo crec que és indiscutible. Vaja, si ho discutim, no? Però el president Mas s'ha enfrontat a tots els poders haguts i per haver perquè aquest poble decidisca democràticament el seu futur, sí o no? Algú pot negar-ho? I això no té valor? Si el senyor Fainé o el senyor Oliu pogueren matar a una persona avui, a qui matarien? No riga, doncs així. A qui matarien? A David Fernández o Artur Mas. I això no té valor? I té una querella o no té una querella? I va posar les urnes o no va posar les urnes? I això no té cap valor? Clar, és que si voleu parlem de retallades i de fantasies animades. Però, home, em sembla molt poc seriós, Em sembla molt poc seriós. Jo volia preguntar unes coses que em venies contestar, però no volia fer 2 petits comentaris. Una, jo soc funcionari de la Generalitat i sé perfectament que és el primer que per primera vegada en la història va baixar el sou als funcionaris. I va ser l'últim tripartit, just abans de les eleccions. Aquell any ja es va quedar un sou rebaixat per primera vegada en la història de la Generalitat. Segona, el que dius de la partició de Iugoslàvia. Tinc una amiga eslovena que va arribar aquí poc abans de la majoria absoluta d'Aznar. Deia, horroritzada, sentia aquest senyor com sentia Milosevic 4 anys abans de la guerra. Volia explicar això. La cosa ja la resposta. Gràcies. Gràcies. Com valora que la CUP no s'hagi volgut enfrontar a la mesa del Parlament?
Això és el que em preocupa més. Això és el que em preocupa més. És a dir, jo de les actituds que he vist aquesta temporada, després de les eleccions, i que jo no era capaç d'imaginar què passarien, la que em preocupa de veritat és aquesta. És a dir, insistisc, que la CUP no puga votar a Mas, ho entenc, ja està, és un principi ideològic bàsic i ho entenc. Que la CUP no siga capaç d'agafar el lloc que li corresponia en la mesa del Parlament és el que em preocupa seriosament. Per una raó molt simple. Perquè nosaltres tenim a davant un monstre. Tenim un monstre d'una dimensió colossal. I l'únic que falta és que li donem la raó. Nosaltres el que no podem fer és donar-li arguments. I n'hi ha un argument que és claríssim. Junts pel Sí té la majoria absoluta de la cambra catalana? No. Doncs aleshores Junts pel Sí no pot tenir la majoria absoluta de la mesa. Escolta, nosaltres podem fer mans i mànigues, ganxillo i macramé, però això ho entén tot el planeta. Escolta, com és possible que uns senyors que no tenen la majoria absoluta del Parlament tinguin la majoria absoluta de la mesa? Hem de tindre la majoria absoluta de la mesa. Si no tingueren la majoria absoluta de la mesa no n'hi hauria ple dilluns. Per tant, necessitem tindre la majoria absoluta de la mesa. Quan Junts pel Sí diu 3 llocs per Junts pel Sí i un per la CUP, això és la majoria absoluta. I el que a mi m'alarma és que aleshores la CUP diu, jo no. Te'l regale. Home, com que te'l regale? És a dir, aquí és on jo em vaig sentir per primera vegada alarmat, no? I, perdona, això què és? És a dir, enmig de la batalla jo no em vull embrutar les sabatilles. No, és que jo soc l'últim grup de la cambra i no tinc dret a tindre lloc. Això quina mena d'argument és? A mi no tindré lloc però te'l regalé a tu. Que t'apanyaràs tu amb el marró. Home, això què és? No? És a dir, jo puc entendre que per raons ideològiques no voten a Mas. Puc entendre. Però que no assumisquen les seves obligacions, això quin acudit és? I francament, l'única explicació que trobo és yo soy tan puro y tan guay que no me quiero embrutar las zapatillas. Molt bé. Però així anem. Jo més que una pregunta volia fer un comentari, no? Jo entenc que tu aquí estàs fent un paper de periodista, director de VilaWeb, i que per tant, segons què, no ho pots dir. Però molts de nosaltres, els d'aquí, em sembla que una gran majoria, m'atreviria a dir, que som de l'assemblea i em penso que en aquest moment també alguna cosa hi hem de dir com a entitat. A mi em fa l'efecte que tens molta raó quan dius que hem d'esperar el 6 de març, que s'ha de tenir una postura racional, que no treu res als enfrontaments, però també hi ha una realitat i és que les persones quan anem a votar no únicament ho fem exclusivament a partir d'un raonament, sinó que també hi ha esperances, creences, confiances, amb uns més que amb els altres, i que quan vas a una manifestació, en qualsevol activitat política, no sempre al 100% és una activitat purament racional i lògica, vull dir que els sentiments i les emocions hi juguen molt. Per tant, a mi em sembla que com a assemblea hauríem de fer una mobilització. No crec, ni soc tan il·lusa que això pugui servir per convèncer els de la CUP que estan enrocats en aquesta posició, a la meva manera de veure, certament infantil. Però jo em penso que no ens podem quedar a casa i fer veure que aquí no passa res, callats, com si fóssim masells, com si res anés amb nosaltres. I em penso que ens toca. Els polítics no estan a l'alçada. No sé qui, tots ens estan fallant. Jo em penso que hem de sortir al carrer i no pas amb una manifestació com les que es tenen acostumades, l'assemblea, ordenades. No estic dient ara d'anar a trencar vidres a l'Starbucks, evidentment, no, però dic que no, sense organització, vull dir que la gent surti amb la pancarta que li vingui de gust. I si hi ha algú que diu la CUP sou una colla d'innocents, doncs ho ha de dir. Vull dir que
escolta'm, espontània, però que convoqui, i em sembla que abans del dia 20, que és molt just, però jo crec que amb l'assemblea i amb la seva capacitat de convocatòria i potser estaria bé que féssim algun tipus d'acció. A mi em fa molt mal la sang, aquesta situació d'ara, i bueno, no passa res. Tots som tan educats que ens n'anirem a casa i no passa res. No sé per què has dit que jo n'hi ha coses que no es puc dir, jo sempre dic, no recordo haver-me callat mai ninguna cosa, a més em sembla que és bastant... Ho dic perquè abans has dit que com a assemblea no podies aconsellar. Vale, això sí, vull dir, jo soc un militant més de l'assemblea, no puc donar, diguem, tal, no? Jo, de tota manera, ja ho he dit abans, jo sí que crec que seria urgent. Jo el tema de la mobilització no sé què dir-te, però sí que crec que seria urgent un posicionament públic de l'Assemblea i d'Òmnium dient-nos això. Crec que és urgent i necessari. El tema de la mobilització és complicat perquè, clar, el que tampoc crec que siga bo és generar un ambient d'enfrontament. I n'hi ha, sobretot dins de la CUP, n'hi ha molta gent que s'ho pren això d'una forma gairebé religiosa, no? Com si no pogueres criticar-lo, no? Com si no pogueres dir res, i a més entren en aquesta dinàmica. A mi m'ha fet molta gràcia. Avui n'hi ha hagut un tio de la CUP que m'ha dit que jo soc un oligarca, no? Em queda flipant, no? Perquè jo no recordo l'últim dia de ma vida que vaig treballar a Vitoris, no me'n recordo. Si jo soc un oligarca, mare de Déu santa, no? Clar, si el que anem a aconseguir és que es radicalitzen i que ens diguin a tots que som uns burgesos de merda i que no sé què, i que no veig que guanyem com això, sincerament, no? Jo crec que estaria bé, que seria molt convenient i crec que és necessari que a l'Assemblea i Òmnium facin un comunicat conjunt dient, escolta, nosaltres vam demanar això i evidentment ens sembla si és que ells creuen en això. Jo ho crec, però no sé si la direcció de l'Assemblea i d'Òmnium ho creu, i en aquest sentit jo com a militant de l'Assemblea ja he enviat un correu al president de l'Assemblea dient què crec que ho ha de fer, però això, si ho fem, millor, no? Diguin, escolta, això no és... Nosaltres no vam donar suport a les dues candidatures perquè passar això. Jo crec que com a mínim això seria necessari i urgent que passara, no? I que hi hagués un toc d'atenció. Per ahir no anem bé. I aleshores, bueno, si ningú canvia res, si no sé què, sobretot el que hem de fer és ser intel·ligent. O sigui, a Madrid estan encantats amb la situació, estan flipants, estan emocionadíssims, i no els agradaria res més que anarem a bofetades pel carrer. Ho trobarien un regal fantàstic, no? Per tant, també hem de vigilar el que fem, no? Tampoc, no sé, no provoquem una situació també que siga ara. Un mínim de claretat jo crec que sí que és necessari que passi allà. Com a mínim que diguin que això no és ni el que esperaven, ni la raó per la qual es va demanar el vot per les dues candidatures. Estic absolutament d'acord. Penso que realment l'Assemblea i Òmnium ha de fer alguna cosa. La primera cosa és dir un comunicat o dir alguna cosa de manera clara, sense ambigüitats, però també penso que, arribat al punt on estem, doncs el fet d'alguna mena de convocatòria ordenada, civilitzada, tot això és absolutament com hem fet sempre, però que suposo que el que volia dir la Viviana era que no calia que féssim tota una organització, diguem-ne, d'alguna parafernàlia, perquè això no cal, però que segur que ella també estava d'acord que havia de ser, fos el que fos, ha de ser una cosa ordenada, estrictament civilitzada. Abans, quan heu parlat de la qüestió de números, i per això he demanat la paraula, perquè hi ha algunes dades que són escandaloses i que fins ara no les hem utilitzat prou bé, tot i que de números durant aquests 3 o 4 anys n'hem parlat molt. I m'agradaria donar-ne una, del Departament d'Ensenyament, justament. Tu deies que tot el que rep la Generalitat és finalista, i és així, pràcticament tot és finalista. Tots els diners que rep la Generalitat finalistes per educació que no siguin nòmines, per projectes concrets, no sé, biblioteques, etc., el que sigui, de l'any 2010 fins al 2014, en 4 anys, ha baixat un 98%.
És dir, el 2014 la Generalitat va rebre, per la suma de tots aquests conceptes finalistes, 147.000 milions, em deixo l'escaig, que no el recordo de memòria, d'euros, i al cap de 4 anys, l'any passat, en va rebre 2.000 milions d'euros. O sigui, la diferència és que és escandalosa, escandalosa. De dades d'aquestes, segur que n'hi ha moltíssimes més. Jo conec aquestes perquè del món d'educació ens hem preocupat d'obtenir-les. Però jo penso que ara, amb aquestes dades, les hauríem de realment explotar al màxim, perquè és immoral i indecent que hagin permès que durant aquests últims anys s'hagi fet la demagògia que s'ha fet amb el tema de les retallades. És immoral, perquè evidentment s'han fet retallades, però les retallades s'han fet forçades i buscades per l'estat espanyol, perquè el que s'està buscant és portar Catalunya al col·lapse. I això és el que és més... Bueno, és el que realment estem tots perplexos, com pot ser que un partit com la CUP, revolucionari, assembleari, que vol la independència, estigui fent el joc a l'Estat com l'està fent d'aquesta manera. I això és el que ens deixa realment perplexes. Em semblava que volia dir una altra cosa, però no. Hola, tenim ja per qüestions de temps, tenim tres paraules demanades. En tot cas, ja ho deixaríem aquí 4, però ja ho deixaríem aquí. Vale? Bona tarda. No sé si sabré explicar-me gaire bé, però el que sí que sé seré bé. Si no estic errat, la CUP ha passat de 3 diputats la legislatura anterior a 10. Entenc que aquest increment és degut a haver defensat la independència. Ells tenen 2 pols importants, que és la independència per un cantó i la qüestió d'antisistema o social per l'altre. Entenc que aquest creixement de vot és degut a la independència. Això vol dir que amb el comportament actual de no voler tallar el procés, crec que si anem a unes noves eleccions, ells baixaran molt més perquè correrà el núvol i correrà la idea que ells són els responsables de no haver avançat. Per tant, molts dels que els han votat pel tema de la independència, que no serà el 100%, però serà una part significativa, deixaran de votar-los. Llavors, com que no es crec que siguin tontos, penso que això ja ho tenen entès. I no crec que facin aquest comportament fins al final perquè van contra els seus propis interessos. Jo em sembla que, coincidint amb el company que ha parlat abans, serà un teatre on un Mourinho muy bueno, però sembla que al final canviaran. Res més. Si és un teatre us donaran l'Òscar. A veure, de tota manera és perillós interpretar el resultat electoral. És a dir, clar, la gent, en una democràcia com la que tenim nosaltres, quan tu votes, assumeixes que el teu vot el gestiona el partit al qual tu has votat. I aleshores, posar-nos a especular si alguna gent els va votar conscientment o inconscientment sempre és molt complicat. No? Jo crec que en tot cas ho veurem en les eleccions del març. No? El resultat de març clarament indicarà si una cosa o l'altra. No? Però és molt delicat entrar a dir la gent ha votat perquè sí, perquè no. Jo crec que és una mica delicat, això. Complicat. Però s'ha expressat molt bé, per cert. Hola, comparteixo les dues coses que deia per tal de que certes pressions són bastant contraproduents amb la CUP. Òbviament també el que deia la Viviana de que l'Assemblea ha de fer alguna cosa. Senzillament a nivell d'idea potser podríem aprofitar que és el 10è aniversari de la mort dels Xirinacs i plantar-nos davant del Parlament amb un crespó negre a l'estelada per fer-los donar vergonya fins que no arriben a un acord. Hola, bona tarda. Jo és que, de veritat, que és que per moltes voltes que li dono no arribo a entendre per què és tan important el qui. El qui.
el qui ha de ser el president. No ho entenc de cap de les maneres. O sigui, hem fet una cosa històrica. Estem en un punt que mai ens ho haguéssim imaginat. El meu sogre, amb 89 anys, pobre, està al·lucinat perquè encara diu, potser encara veuré alguna cosa que no m'ho havia imaginat, no? I ara resulta que el qui, escolta'm, si és que d'aquí 18 mesos no cal el Mas. D'aquí 18 mesos tornarem a tenir eleccions. Aleshores, voteu a qui vulgueu i si no voleu el Mas, doncs el fem fora. Jo quan vaig anar a votar em va costar molt decidir-me, per exemple, jo també, potser per ideologia, estava molt més d'acord amb la CUP i vaig votar el Junts pel Sí. Evidentment, el Mas no és de la meva devoció ni molt més, però vaig pensar, és que estic en un punt tan important que és que aquestes eleccions no són unes eleccions normals. Jo mai a la vida hagués votat un partit que anés al Mas, mai de la vida. Però és que vaig pensar, és tan important que és que m'és igual el qui. Jo el que vull és la independència. I si ara posen aquest, si el volem fer fora, ja el farem fora la propera vegada. És que sembla que el Mas serà president per tota la vida ja. Sembla que és que estem decidint una cosa que dius, ostres, és que tindrem el Mas i tindrem el Mas aquí 40 anys. Escolta'm, que estem en una democràcia, que si no ens interessa les properes eleccions ja votarem algú que no sigui el Mas. No sé, no entenc, de veritat. A veure si tu, que tens més informació, m'expliques per què és tan important el qui ara, en aquests moments, En altres moments potser sí, però ara jo no ho entenc. No m'ho arribo a entendre. No, jo tampoc ho entenc. Jo estos dies he parlat molt amb molta gent de la CUP i he intentat entendre per què realment és tan important i no ho entenc. A mi jo tinc una sensació, però clar, només és una sensació i per tant feu el favor de no donar-li la més mínima importància. Jo intento parlar en el meu paper de periodista i de persona que intenta sempre analitzar i explicar la realitat i per tant procuro deixar les sensacions a banda. Sí que tinc la sensació, i ho he de dir, però només és una sensació i per tant per favor que no s'entenga com res més que això, que la CUP està convençuda íntimament de que ho aconseguiran, de que faran fora Mas. Tant en els despatxos a l'esquena de la gent qui és el president, doncs vaya manera de començar, no? Clar, per alguna cosa hem votat, no? Sí, tu has dit que era molt important el de dilluns i el que va passar l'altre dia, tota aquesta declaració. Però el moment en què s'ha fet això no és un error molt gros sense tenir el govern lligat? Perquè, esclar, ara els hem d'ensenyar les cartes. Hem posat el carro davant dels bous. I ara ens atacaran. I nosaltres, mentrestant, estarem sense govern bastant de temps. Bé, em sembla que s'entén, no? Sí. Bé, això ha passat perquè precisament era una exigència de la CUP. La CUP va exigir que abans de votar el candidat es votés això. I Junts pel Sí va assumir que havia de votar això per facilitar el pacte amb la CUP. I per això s'ha fet. Sí, és que al principi hauríem de... Ferran... Només volia dir un pensament. Sisplau, reflexioneu. Si no conec cap bon jugador d'escacs que sigui previsible. Vale? El 9N passat s'esperava algú l'abraçada del Mas i el David Fernández? No. D'acord? Penseu. Guanyarem per neurones, ho va dir el president. Jo entenc que aquí s'està fent de fidestatari i ell fa la seva funció, però anem una miqueta més enllà. Si no han dit res de moment, ni l'assemblea, ni ningú, és perquè hi ha una estratègia. Si ens veuen febles, allà a Madrid no saben què fer. El fet que estem aquí neguitosos és bona senyal, és perquè ens ho estem creient nosaltres també, aquesta estratègia, tal com l'han de veure a Madrid. D'acord? Només era aquest pensament. I en política no s'improvisa res. Tot està pensat abans. Vale, gràcies a tots. Només dir-vos...
dir-vos que teniu a disposició vostra, els que vulgueu, els llibres del 9N aquí fora i que els que vulguin en Vicent gustosament us els signarà. Agrair la vostra presència, evidentment agrair la presència d'en Vicent amb les seves explicacions i fins la propera. Gràcies.